Horrorland obrirà les portes novament a la tardor el dia 23 d'octubre en una temporada marcada per la pandèmia. Els impulsors del projecte s'han vist obligats a reduir tant els dies d'obertura com l'aforament de les atraccions. Així, Horrorland només obrirà 6 dies, entre el 23 d'octubre i l'1 de novembre, i només ha posat a la venda el 50% de la capacitat de les atraccions. Aquesta decisió s'ha aprovat per garantir les mesures contra el contagi de la Covid-19. En aquest sentit, a través de la pàgina oficial del parc s'han anunciat les mesures preventives d'obligat compliment. S'obligarà a mantenir la distància d'1,5 metres entre visitants, així com a dur posada la mascareta en tot moment. A totes les atraccions i experiències hi haurà gel hidroalcohòlic i s'obligarà els visitants a desinfectar-se a cada nova atracció. També es limitarà l'accés a l'atracció a un sol grup, el que, a banda de garantir el distanciament sanitari, oferirà una experiència inèdita fins ara. També s'establirà un control de temperatura a l'entrada del parc. Les persones amb febre no podran accedir-hi. Les entrades limitades ja s'han posat a la venda a través del web d'Horrorland, amb formularis més exhaustius per facilitar la traçabilitat sanitària en cas de contagi. Enguany, el parc estrenarà dues noves atraccions, un espai de menjar, més espectacles de carrer i altres novetats en els jocs. Els responsables del parc també garanteixen el reemborsament íntegre de les entrades si, per l'evolució de la pandèmia, es veuen obligats a suspendre la temporada i per aquells visitants que visquin en ciutats o comarques que puguin quedar confinades durant la temporada d'obertura del parc. També es reemborsarà la part proporcional de l'entrada a les persones que tinguin febre als controls d'accessos al parc i aquelles que ja no viatgin i puguin acreditar febre a través d'un certificat mèdic.